Bona tarda, buenas tardes. Per fi, podem fer un acte com a persones, diguem-ho així. Sigueu tothom benvinguts. També suposo que hi ha algun amic, algun company o familiar a fora. Ja sabeu que, per desgràcia, suposo que ha de ser així, els protocols que s'han de seguir són molt, molt estrictes. Aquest acte estava pensat d'una altra forma, com la fórmula tradicional, amb la presència ja confirmada de padrins que hi parlaran, però parlaran en principi en la distància a través de l'ordinador, i nosaltres els anirem donant pas, així com representants de l'Ajuntament, i després també donarem pas per si en algun moment us volen fer algun comentari. Maria Saura, que és coordinadora pedagògica del centre, i l'Oli, que és la coordinadora de batxillerat. També volíem donar les gràcies especialment a tot el professorat que avui, evidentment, ha vingut perquè tingueu també un record d'aquest dia, i han estat treballant també, com heu pogut veure, fent moltes coses perquè avui sigui possible. Jo no m'enrotllo gaire, no sé, suposo que s'escolta bé, més o menys, allà al final, no? S'escolta bé, no? Sí? Bueno, el que us volia dir, sobretot, és molt ràpid, però sí que us volia dir algunes coses, perquè per mi sou una promoció també especial, que a molts de vosaltres he pogut fer-vos classe, i el que us volia dir sobretot és que heu sigut una promoció que realment ha fet honor al Salvador i Pedrol. És a dir, una promoció que jo crec que segur que us espera un futur com a estudiants, evidentment, i nosaltres ho hem vist al llarg d'aquest temps. També us volíem dir que, per desgràcia, vau patir en primera fila el confinament, quan estàveu a primer de batxillerat, en el moment més fort del batxillerat, i de totes maneres el vau superar i vau treballar, vau estudiar, i ara estem a segon amb uns resultats, la veritat, que ja voldrien molts instituts en aquest aspecte, i això diu molt, evidentment, del professorat i de vosaltres també, com a promoció. També us volia dir, no em vull enrotllar més, però sí que us volia recordar d'alguna manera, l'altre dia llegint a un filòsof que deia que per aprendre no hi ha un únic camí, és a dir, que ara vosaltres teniu el concepte de que primero, segundo, tercero de l'ESO, quarto, però tal, tot és una línia recta, però realment aquesta línia recta, per treure't un títol, sí, està clar, però per aprendre de veritat, per tenir experiència, per saber tot això, els camins són cap endavant, cap al costat, segurament girareu, tornareu a passar, i això us heu d'acostumar a que realment els comiats no són sempre definitius, perquè sempre tornareu, com els professors que estan aquí, tots nosaltres, que tornem a moltes coses que hem estudiat en el passat i que sempre tornem, perquè és necessari. Llavors, era un petit concepte que us volia dir. Ja em callo, jo aniré donant pas la resta i us desitgem molta sort en nom de tot el professorat. D'acord? Bueno, moltes gràcies. Vinga. Jo simplement dir-vos que el professor del centre estem molt orgullosos, perquè, veureu, totes les etapes són importants, tant l'ESO, el primer cicle, com el segon, com el batxillerat. Però el batxillerat és el que ens fa més grans, els professors, i quan més alumnes tenim a batxillerat, sobretot a segon, i que més gradueu, doncs més grans ens feu a nosaltres. Nosaltres us donem les eines i vosaltres després heu de treballar. Així que un cop sortiu d'aquí, doncs vosaltres triareu el que voleu o el que no voleu fer. Jo desitjo que tots vosaltres us pugueu graduar, de veritat i de tot cor ho desitjo. Molts alumnes de vosaltres us conec des de tercer de l'ESO perquè us he tingut, altres no. Ha estat el primer any que us he tingut i ha estat tot un plaer, de veritat. I res més, felicitar-vos, de veritat, i que és un orgull poder tenir tants alumnes de segon de batxillerat en el centre. Ens feu més grans. Gràcies.
Bueno, pues yo creo que ya está casi todo dicho. Hace 2 años que nos conocimos, empezamos con los trabas de recerca. Cuando se os asignaron, pues nos vino la pandemia. Parecía que no íbamos a salir de aquello, pero chino chano, pues fuimos haciendo. Me empezasteis segundo, muchos correos míos de que venga, hay que hacer, hay que seguir. Y ahora, gracias a eso, a que me habéis obedecido un poquillo, entre comillas, estáis todos aquí, prácticamente graduados, a punto de hacer las PAU y con ya muchas cosas decididas. Simplemente deciros que, bueno, que tengáis mucha suerte en lo que os queda, en las PAU, en lo que elijáis y que os vaya muy bien. Ha sido un placer, ¿eh? Donem la paraula a la tinent d'alcalde de Sant Joan d'Espí, que ens intentarà parlar a través de l'ordinador, d'acord? Molt bona tarda i moltes gràcies, Juan Carlos, moltes gràcies a tot el claustre, als tutors i tutores que avui podeu compartir amb aquests joves aquest moment tan important de la seva vida. Tant la regidora, la Núria, que també està connectada, la Núria Ros, com jo, en nom de l'Ajuntament i, per tant, en nom de la ciutat, volíem compartir aquest moment tan especial a les vostres vides, ni que fos d'aquesta manera telemàtica a la que la pandèmia ens ha obligat. Però, bueno, tenim eines, no? Tenim instruments avui dia tecnològics que ens permeten fer aquestes trobades. I mireu, més que mai, per la necessitat de la tecnologia i del coneixement per poder cercar les vacunes per superar aquest moment de pandèmia, s'ha posat de manifest l'important que és el coneixement i la investigació per resoldre els nostres problemes, els problemes del món. Tantes i tantes vegades que us hauran parlat a les aules els vostres professors i professores de la importància de l'I+D+I, no? De la investigació, desenvolupament i innovació, i ara s'ha posat de manifest com és clau tant en el nostre present com en el nostre futur. Però bé, jo crec que la pandèmia ja tots i totes sabem el que és, l'estem passant, ara tenim moments ja de més esperança, però crec que el més important avui és parlar de vosaltres, del vostre moment personal i acadèmic, no? Jo, que vaig passar també per aquest institut, doncs recordo que són moments en el que hi vius sentiments confrontats, no? Per una banda, de nostàlgia, de deixar enrere una etapa molt important de la vostra vida. Heu passat en aquest centre uns quants anys, heu compartit amb els vostres companys i companyes, heu fet amics molt importants que us haig de dir que moltes vegades us acompanyaran al llarg de la vostra vida, afortunadament, però també alhora aquesta nostàlgia va acompanyada d'un moment d'il·lusió, no? De reptes de futur, de canvi d'etapa, de nous camins per emprendre, no? I és veritat que quan parlem d'emprendre hem de tenir en compte que ara continueu un camí d'aprenentatge. Alguns anireu a la universitat, altres als cicles formatius, altres al món laboral, però el que fareu al llarg de la vostra vida és continuar aprenent. Per tant, el meu consell personal és que escolliu el que realment us agradi, perquè la vida és llarga i hi ha moltes dificultats i, per tant, si les coses que fas les fas perquè les has escollit i perquè t'agraden, és molt més fàcil poder fer-ho, no? Sabeu que tindreu que aprendre tota la vida d'una manera permanent. Avui no s'assoleix un coneixement i això ja et serveix per sempre. Aquesta societat i aquest moment que ens ha tocat viure és de molts de canvis, per tant és molt interessant i tindreu que estar amb aquesta actitud sempre d'inquietud i d'aprenentatge. Però penseu que els coneixements i les habilitats són molt importants i sumen, però si hi ha quelcom que multiplica és l'actitud de les persones. Per tant, també és molt important tenir aquesta actitud de treball, d'esforç, aquesta actitud oberta per assolir tots els reptes de futur. I anar adaptant-se al canvi, no? Aquesta paraula que ara està tan de moda, que és la resiliència i que és tan necessària i tan important. I heu de tenir confiança en vosaltres mateixos, que sé que la teniu, però n'heu de tenir molta més, perquè no parareu d'aprendre, com us deia, però cal que continueu llegint, estant informats, investigant, aprenent, escoltant els altres i que sapigueu que tot això que feu ho tenim molt en compte des de la ciutat i que sentim
un gran orgull pels nostres joves. Sou el present i sou el futur. I el que us diria és que no deixeu que la vida passi, sinó que formeu part i participeu activament. Però per participar cal fer-ho d'una manera conscient i estar informats, pensar, decidir i saber el que volem amb aquest món que ens ha tocat viure. Cada un de vosaltres sou un univers, no? I de vosaltres també depèn que el món del futur sigui millor. Continueu, per tant, intentant fer un món millor, però continueu també intentant ser feliços. Comptareu amb la vostra ciutat com ho heu fet fins ara. Teniu els centres educatius, teniu els vostres professors i professores, teniu a les vostres famílies, els vostres amics, els vostres entorns, però tot això conforma una ciutat que també està al vostre costat, en la qual hem intentat des de l'Ajuntament posar eines que us puguin ser útils, des dels premis d'excel·lència, els treballs de recerca, l'acompanyament a l'estudi, l'anglès, els projectes de ciutat, les oficines joves, etc. Tindreu uns reptes, ens tindreu a tots i totes al vostre costat i orgullosos i orgulloses dels nostres joves. Torno a reiterar el nostre agraïment des de l'Ajuntament, tant als pares i a les mares, als vostres professors i a vosaltres mateixos. Molta sort a la vida, moltes felicitats i a gaudir, perquè aquest és un moment molt important de les vostres vides. Que vagi molt bé. Moltes gràcies, Belén Garcia, tinent d'alcalde, que li agraïm molt perquè a vegades tampoc no sempre els alumnes s'adonen de tot el que ens ajudeu moltes vegades i et donem les gràcies per poder haver vingut, encara que sigui en aquest format, que no era el que esperàvem, però t'ho agraïm molt. Moltes gràcies. Donem pas a la Núria Ros, que és la regidora de l'Ajuntament i que també em sembla que us vol dir unes paraules. Bona tarda a tots i totes. La veritat és que em sumo a les paraules de la primera tinenta d'alcalde, la Belén García. Penso que ho ha dit molt bé, ha expressat molt bé el que sentim nosaltres com a representants de l'Ajuntament. És un orgull avui poder assistir, encara que sigui d'aquesta manera, a la vostra graduació. Sou una promoció molt especial i ens sentim molt orgulloses de poder acompanyar-vos en aquest moment i sumar-me al que ja ha comentat la Belén, que tingueu molta sort. Al final, que escolliu allò que us fa feliços i felices, que no només us acompanyi la sort, sinó que, com ha comentat la Belén, la tasca que ja porteu a terme i heu realitzat fins ara, doncs us ajudarà a aconseguir tot allò que voleu. Donar les gràcies també al professorat, a les famílies per acompanyar-vos, perquè han estat 2 anys molt complicats i heu estat tots i totes al peu del canó, així que un reconeixement també per les famílies, pel professorat i, com no, per tots i totes vosaltres que sou avui els protagonistes. Moltíssimes gràcies, molta sort i, com ha comentat la primera tinenta d'alcalde, sempre en el vostre camí ens tindreu al vostre costat. Moltes gràcies i molta sort. Moltíssimes gràcies, Núria, per les teves paraules. Dir el mateix que hem dit abans, d'aquesta feina que fem diàriament, quasi a vegades és diari, al Consell Escolar, etc. I també t'agraïm la presència perquè fa 2 dies això estava pensat d'una altra forma, però, en fi, moltes gràcies. Doncs bé, llavors passem, si no m'equivoco, donaríem la paraula als nostres padrins. Comencem per la Ivonne, que era la vostra professora de francès, i suposo que teniu ganes d'escoltar-la. Endavant. Hola. Bueno, abans m'agradaria saludar a tots els meus antics companys, que algun veig per aquí. No us veu gaire bé, però com sou tan petits, el director, a tots us envio una abraçada molt gran i jo voldria començar perquè ens concentrem cadascú en aquest moment i féssim tots un agraïment. Perquè quan agraeixes els bons moments, això queda en la memòria i en moments baixos pots recordar aquests moments i t'ajuda a sortir.
Aquest és un moment important per tots vosaltres, així que demano un parell de segons de silenci perquè cadascú pugui agrair en el seu interior. Cadascú sabrà què agraeix i a qui agraeix. Jo, que tinc el micro, ho faré en veu alta. Agraeixo, m'hagueu fet venir per compartir aquest moment amb vosaltres. Agraeixo el carinyo de molt de vosaltres. No conec a tots, però la majoria sí, ni que sigui de vista. Us conec des de primer d'ESO, crec, i us he tingut fins a quart. Fa 2 anys que no estic a l'institut, m'he salvat de tot el lío. Bueno, llavors, jo agraeixo, m'hagueu fet venir per compartir aquest moment, agraeixo aquest carinyo, agraeixo haver-vos conegut, formeu part de la meva vida, agraeixo que hagi tingut la possibilitat de fer coses per vosaltres i amb vosaltres. El projecte de francès no només era lingüístic, sobretot era aventurer. Es tractava de sortir de l'àmbit acadèmic, anar al món, fomentar la comunicació, viure la diversitat, les costums diferents, obrir-se als altres, buscar el que ens uneix i no els que ens separa. Jo crec que això que dic us pot servir d'ara endavant. Sigueu aventurers, atreviu-vos a fer coses noves. Les coses canvien cada vegada més de pressa i és important que un tingui un centre de gravetat ben posat i obert als canvis. Perquè nosaltres també canviem, més val que sigui conscient. 2 coses que a mi m'ajuden i no són fàcils. La primera és ser coherent amb el que penso, sento i faig. I la segona, intentar tractar els altres com m'agradaria que em tractessin a mi. Que això fa pensar. Què més us puc dir? L'actitud envers la vida és el més important, ja ho han dit per aquí. Estimeu tot el que feu. Sigui la cosa més supèrflua o insignificant o algo que s'ha de fer per obligació. Perquè és la vostra construcció de vosaltres mateixos. Disfruteu de tot el que feu. Us desitjo que tot vagi molt bé. Una abraçada a tothom. Molt bé, Ivonne, moltíssimes gràcies per aquestes paraules. La veritat és que te trobem molt a faltar, com a tots els professors. És llei de vida, però que, evidentment, guardem un gran record. Tothom, els alumnes, els professors, i t'agraïm molt les teves paraules, que han sigut molt profundes i jo crec que ells poden captar molt de tot això. Moltes gràcies. Donaríem pas a l'altre padrí de la vostra promoció, que és el Nelo, professor Nelo, d'acord? Endavant. Hola. De entrada, aunque algún político ha sortit fent videoconferències amb mascarilles de casa seva, jo, amb el vostre permís, me trec la mascareta aquesta. I, d'entrada saludar a la gent que en principi havia de compartir taula i ho fem d'aquesta manera, a Juan Carlos, al director, la Maria, que està ahí a la presidència, també a la Loli, i luego a Belén, a Núria y a Ivonne, que comparte el padrinaje a mí. De entrada, hola a todos, a saludar a los excompañeros que hace muy poco estaba ahí con vosotros y sobre todo a vosotros los alumnos del segundo bachillerato. De entrada me he ido a poner la americana porque estaba aquí en casa sin camisa y tal, pero he visto que estáis guapísimos y guapísimas y digo, ya está un poquitín a la altura. De entrada, lo que he dicho, gracias por escogerme como padrino junto con Ivonne. Y yo el discurso que quería hacer era un poco, un pequeño recorrido por el pasado, presente y futuro. Aunque, ya sabéis que soy del norte y en el norte
el tema de los tiempos verbales, sobre todo del pasado, no lo llevamos muy bien, no los conjugamos correctamente y enseguida nos saltamos al futuro. Yo no sé si es una cosa de los celtas o... Bueno, empezaré por el pasado. El pasado comienza cuando os conocí, que fue el curso 2018-19. Yo solo os he dado clase un año en cuarto de la ESO. Os daba sociales a algunos de vosotros, al cuarto B, me recuerdo la tutoría del Joan Gázquez, al cuarto C, que era la tutoría del Vicens, al cuarto F, que era la tutoría de Esther Vilaró, y al resto de los cuartos os daba cultura y valores. Era el cuarto D de David Carracedo y al cuarto al cuarto E, que era la tutoría de Maribel. Bueno, allí os trabajábamos en las clases de sociales, recordad, trabajamos la historia contemporánea y en cultura y valores, bueno, fuimos analizando distintos valores, sobre todo los valores que se deterioran con los conflictos actuales en el mundo. Yo de aquel año, que para mí fue un año muy rico y que estuve muy a gusto con vosotros, yo destacaría una actividad que hicimos. Me gustaría sacarla aquí y compartirla con vosotros, porque de aquella actividad, os quiero hablar de un valor que salió de ahí. Fue una actividad que hicimos en sociales el último trimestre, tanto los que yo daba clase como los que daba David Carracedo, y consistía en que tenías que hacer, cuando estamos tratando la historia contemporánea de España, tenías que hacer una historia de vida. Y recordáis que se trataba de, utilizando la técnica de la historia oral, tienes que hacer una entrevista a vuestros abuelos y abuelas sobre alguna vivencia histórica que habían tenido. Entonces esta la grababais hacíais una entrevista, hacíais un relato histórico escrito, lo grababais en un vídeo, lo presentabais en clase y luego había un pequeño debate sobre el tema. Casi todas las historias de vida que vimos, claro, estaban marcadas en la posguerra y el franquismo. En todas aparecía el exilio, el hambre, la sumisión de la mujer al hombre y sobre todo la represión y el miedo. Para mí fue una experiencia muy bonita, no solo porque vuestros abuelos y abuelas entraron en la clase y aprendimos mucho con ellos, sino porque también se veía vosotros cuando lleváis el debate, el amor y la admiración y el orgullo que sentíais hacia ellos. Yo, de esa experiencia, saqué una conclusión, y es que sois una generación, yo así os vi, viva, comprometida con superar con errores del pasado a partir de la memoria histórica. Y precisamente de ese valor os quiero hablar y quiero que tengáis para que llevéis en el futuro en vuestra mochila. Estoy hablando del compromiso. No dejéis que pase la vida así sin pena ni gloria. Actuar, intentar cambiar, mejorar este mundo que tenemos. Hay muchas cosas por hacer. Mejorar nuestra democracia, nuestra libertad de expresión. Luchar para que los jóvenes tengan caminos para recorrer sus vidas, mejorar la salud de nuestro pobre planeta, etcétera, etcétera, etcétera. El pasado y la memoria histórica se estudia para tener unos buenos cimientos para construir el futuro y no cometer errores antiguos. Hace poco se celebró el 90 aniversario de la proclamación de la Segunda República. El 90 aniversario. En la prensa aparecieron artículos sobre cuál era el espíritu renovador de aquellos republicanos. Y entristece ver lo poco que hemos avanzado en algunos aspectos. Recordar la energía y la fuerza que tenían vuestros abuelos en aquellas sesiones. A ellos les tocó vivir un periodo muy duro y represor. Lucharon sobre todo por salir del hambre, la pobreza, pero sobre todo para conseguir el bienestar de su familia. Recordáis, siempre todas las historias acababan en este punto. Lo importante es sacar adelante a la familia. ¿Quién nos iba a decir que al año siguiente no podríamos abrazar a nuestros abuelos? Esperemos que esta maldita pandemia acabe pronto. También espero que os recuperéis pronto de las secuelas que está dejando. A todos nos está dejando secuelas, pero sobre todo a vosotros. Ha habido momentos durante esta pandemia que la sociedad os ha demonizado, os ha acusado de actitudes poco solidarias. No estoy de acuerdo.
os ha cogido esta pandemia en un momento vital en que son muy importantes los abrazos, la amistad, el compartir con los demás, la fiesta, la socialización. Y todo eso os ha estado prohibido por el estado de alarma. Parece que empieza a haber un poco de luz en el horizonte con las vacunas y que pronto podremos retomar nuestras vidas. También, como vuestros abuelos, es un momento difícil. Se han de recuperar rápidamente muchos derechos y muchas libertades. Y ahí es donde vosotros tenéis que luchar para mejorar el futuro. De entrada, esta maldita pandemia debería servir para hacernos mejores personas. Continuando en el presente, que ya veis que me voy saltando de tiempos verbales, ¿eh? Pero bueno, del presente os quería recordar una cosa, simplemente ya está, ya sois bachilleres, como me decía una madre sudamericana cuando era tutor en cuarto, ya sois bachilleres. Seguro que os han pasado muy rápido estos 5 años en el Pedrol. Me consta que estáis bien formados. Si estáis en segundo y habéis llegado hasta arriba, es que estáis bien formados, y si queréis barrar un poco para casa, me consta que lo estáis. Os queda pasar un pequeño trámite, pero de verdad que es un trámite, que es la SELE, y a partir de ahí comenzar a hacer vuestro camino, ya sea a través de la uni y esas prótesis que han inventado con los másters, o a través de los ciclos formativos de grado superior. Cualquiera de los caminos es bueno. Pero lo que no podéis hacer es parar. Tenéis que seguir formándoos profesionalmente, también como personas. Y ya entraréis en el mundo laboral, no tengáis prisa. Esperemos, por cierto, que ese mundo laboral mejore para vosotros en el futuro. Y para acabar, y de cara al futuro, solo os quería dar 3 deseos, 3 consejos muy cortos. Uno, el primero, que no perdáis ese espíritu crítico y comprometido que me consta que tenéis. Porque como os decía, yo por lo menos en cuarto lo percibí. Sois el futuro y tenéis que cambiar muchas cosas que los mayores no hemos sabido o no hemos podido cambiar. Tenéis que tener memoria histórica, pero también conciencia ecológica, solidaria y humana. Segundo, como decía Belén, que seáis felices. Estudiar lo que realmente os apetezca. Que os permita realizaros sobre todo como personas. Y si además os da para vivir, perfecto. Pero quizás esta experiencia que estamos viviendo con el COVID y que a algunos nos ha hecho ver que la vida se puede acabar, nos tiene que ayudar a vivir con más intensidad y coger la bandera del Carpe Diem. Pero eso sí, como decíamos en Cultura y Valors, para los otros grupos de cuarto, ese Carpe Diem, respetando a los demás y también su derecho a la felicidad. Y el tercer consejo y último, que no nos olvidéis, que aquí estamos, que nos gusta que vengáis al Pedrol a vernos y nos contéis cosas, que nos paréis por la calle a explicarnos cómo os va. Y lo dicho, suerte, y como se dice en los peregrinos que hay por el mundo cuando se cruzan, buen camino, gracias y un abrazo muy fuerte, aunque sea virtual. Nelo, muchas gracias. Yo creo que son unas palabras sabias que ellos seguro que van a aprovechar, y te damos las gracias, ¿de acuerdo? Un abrazo desde aquí. Por desgracia, pues hemos tenido que hacerlo así, pero bueno, yo creo que lo importante que es vernos, esto sí se ha conseguido. Muchas gracias. Bueno, gràcies a ti, Nelo. Llavors ara el que faríem, al final tenim uns alumnes que ens parlaran, jo crec que us ho passaríeu molt bé, però abans d'això recordeu que heu de recollir, perquè clar, amb la pandèmia no podem, com altres vegades, estar donant directament, però heu de recollir uns diplomes, també no ho hem dit abans, però l'AMPA també us ha fet un regal, que els hem d'agrair també moltíssim. I ara us anirem cridant, val? Podeu venir i recollir tant el diploma com el vostre regal, d'acord? Començarem pel B2A, val? Paula Adell.
Bueno, mira, tienes que recoger el diploma. Sí. Y... Sí. ¿Vale? Y saludas y ya està. Molt bé. Molt bé. Manar a Cortal. Manar. ¿Sabes? Y allá Nicole Ballester. Xavier Cabezas. Roberto Cantarone. Yana Chen. Daniela Dobón. Lucía Esteve. Judith Gajate. Diego García. Josep Manel Gil. Ana Godina. Gerard Wall. Bueno, felicidades. Felicidades. Marc Lillo. Felicidades. Daniel López. Felicidades. Gisela López. No te puedo dar la mano, pero... Marc Lozano. Felicidades. Xenia Montagut. Endavant, felicitats. Aquí tienes. Has d'agafar. Ah, sí, espera un segon. Hola, Xenia, felicitats. Aquest és el teu. Moltes felicitats. Sí. Marta Moreno. Don Germán Ortiz. Si és per tu, felicitats, Felicidades. Bueno, felicitats, Tens aquí. Endavant. Iker Pacheco. Sara Ramos. Felicitats, Sí, sí. Guillem Rebull. No? Obaid Rian.
Agustín Rodríguez. Felicitats, Bueno, aquest no, perdona, que està el director. Sí. Hola, felicidades, Está Alba San Nicolás. Irene Sánchez. Ismahan Souri. Fabio Tavares. Felicidades, Valeria Trujillo. Daniel Vázquez. Vale, es aquest, Felicidades. Ángel Manuel Vega. Y Ariadna Vidal. Vale, es este. Sí, Ariadna Vidal no está, vamos al B, ¿no? Molt bé, doncs... mira, estos han sobrado. Ay, estos han sobrado, vale. Ay, hola. Ariadna, ¿no? Vale, mira, le he agafat, però bueno, tenia les mans netes. Doncs passem al B2B i comencem per Aritza Alonso. Sí, es verdad. Laia Antoñanzas. Hola, felicitats, Felicidades. Andrea Arce. Felicitats, Raúl Armentero. Hola, no, felicidades, Andrea, David Blasco. Daniel Campos. Pau Castellanos. Andrea Costa. Noa Cruz. Nerea de la Torre. Bueno, muchas felicidades. Andrea Domínguez. Julia Duarte. Antonio Esteve. Carla Fernández. Bueno, perdona. No. Julia Duarte. Carla Fernández. Andrés García. Judith Márquez. Bueno, felicidades. Marta Martínez. Felicidades. Manal Mernic. Paula Moscoso. Nicole Ospina. Estaban felicitando. María Pérez Julián.
Alejandro Rodríguez. María, felicidades. Mira, has agafat també. Duna Sierra. Pau Solanot. I Paula Zaïño. Aquest, has agafat i felicitats, Felicitats, És aquest el teu i ara has d'agafar això d'aquí, vale? Molt bé, doncs passem al C, B2C. Comencem per Carla Anguas Catalejo. Adrián Anguita. Ariadna Aparicio. Javier Ateca. Felicitats, Xania Ávila. Felicidades. Laia Barrera. Laura Bernardino. Paula Camacho. Raúl Carbonell. Noelia Juliana Daza. Felicitats, Agafa. Lucía de la Rosa. Hola, ¿qué tal? Felicidades. Alba Domínguez. Felicitats, És aquest, no? Sí? Berta Struck. Hola. Felicidades, Natalia García. Bueno, felicitats, Aquí tens, i has d'agafar, Moltes felicitats. Ana Marfil. Hola, felicidades. Sí. Laura Martínez. Felicidades, Moltes felicitats. Endavant. Mar Masegosa. Laia Moreno. Bueno, Mar, moltes felicitats. Endavant. Paula Navarro. Bueno, allá. Felicidades. Coge, por favor. Aina Ortiz. Felicidades. Felicitats. Isabel Ortiz. Hola. Felicidades. Felicitats. Andrea Parra. Felicidades. Marta Poveda. Bueno, felicitats, Bàrbara Salas. Felicitats, Clara Salazar. Bueno, Bárbara. Espérate, sí, es este. Este y luego aquí, ¿vale? Olga Serrano. Felicitats, Ayer. Enric Torres. Mario Ciro Varga. Y Senyan Sou.
doncs jo crec que ara seria el moment de que els nostres alumnes diguessin crec que ens volen parlar tots una mica i endavant, sisplau, ja podeu passar. Gràcies. Lo que no sé dónde se van a poner ellos para hablar. Aquí. Ah, vale. Mira, sí. El amarillo. Este, no, este. Hola, sí, ya está. ¿Lo habéis preparado? Gerard, No, yo no me lo he preparado. Te lo passo jo, sí, vale. Bueno, bona tarda a tots i a totes i benvinguts a la gravació de segon de batxillerat de la promoció del 2021. Volem agrair al centre que, tot i les circumstàncies, podem ser avui aquí per celebrar aquest canvi d'etapa. Per començar, volem remarcar que, tot i ser un any molt complicat i exigent, pel fet de no haver pogut acabar primer, per la semipresencialitat i els 5 confinaments que hem viscut, avui ens trobem tots aquí. Bueno, alguns potser l'any que ve també ens hi trobem aquí. És curiós que en 6 anys aquest centre no m'hagi preparat cap presentació, però la graduació sí. Sembla ahir que ens vam juntar per primera vegada 40 cazurros a classe fent patir els professors. Encara que avui no siguem tots, els portem amb nosaltres i els hi volíem fer una especial menció. A l'Ivan Boza, que va deixar de dormir a classe per dormir al seu llit. El Joel Medrano, que ho va donar tot al mataconís d'educació física. El Pol Mateo, que va deixar de venir poc per no venir res. El Pablote, que va deixar un llegat llegendari. Va ser curt però intens. A l'Àlex Martínez, que va deixar un buit a la cadira per anar amb bicicleta i muntar a cavall. I per últim, Joel López, el campió del concurs de triples oficial del social. I si no se'ns caracteritza per les hores d'estudi, se'ns caracteritza per les hores que hem dedicat a fer riure la gent, tant alumnes com a professors. Començant pel carnaval, que, tot i que alguns professors es van negar, vam aconseguir venir cada dia disfressats i acabant destronant el concurs final a segon de batxillerat, cosa que no passa gaire sovint. Bueno, no podíem fer aquest discurs sense agrair a molts dels professors que han estat amb nosaltres durant aquests 6 anys. Com, per exemple, Carlos Felipe i les seves històries a l'ús de gas, Ivonne i els seus viatges, Toni Quílez i els seus... A veure, que no parlem amb els del darrere. Manuela Silva, que ens deia el problema solució, Judit i la muntanya de cadires, Xavi Peñaflé, salut i antihistamínics, res més a dir, Helena Ambuena i la seva llista de palabros, Manolo Juárez, que ens deia cargols, i els cargols avui han pujat la muntanya, Teresa Ribé i el seu mític radiocasset, Núria i els llapis Stadler, Lluïsa Bruc i els seus correctius, Paula Llorenç, tenim el títol de batxillerat, Xavier Monge y sus maravillosos mundos de la biología, y gente como, bueno, profesores como Rufo, Isabel Jankovic, La Pilar Gracia, Javier de la Rosa, Joan Antoni, Cristina Merino i molts més que han sigut molts però no podem nombrar tots. Estaríem aquí tot el dia. I també agrair als que encara hi són i demanar perdó per les discussions, papers blancs, verds, grocs, liles, blaus, tots els colors. Agrair també el personal que ha fet els dies més agradables, al Miquel, a les 2 secretàries, al personal de neteja, que som una mica porcs, i una de les persones més estimades d'aquest institut, que si no fos per ella ens hauríem quedat molts matins penjats a la porta, que és la Mari Carmen. Bé, ara voldríem recordar algunes experiències. Se'n recordeu d'aquella excursió? No, excursions no hem fet aquest any. Bueno, però el viatge de Praga... No, tampoc vam fer el viatge de Praga, ni el de Roma, però bueno, ha estat un any difícil i ens podria quedar el MIF, però tampoc hi haurà MIF. Però tot i que han estat 2 anys complicats, volem felicitar tots els alumnes, ja que hem vingut cada dia amb un somriure a la cara per intentar passar-ho bé, malgrat les circumstàncies. També crec que és un bon moment per recordar aquella excursió de humanístic i social
els de llatí i grec que vam fer l'any passat al Museu d'Arqueologia amb el Joan Esquena i l'Orlan, que va deixar molts riures, i també l'excursió que hem fet aquest any amb els d'Història de l'Art, el David Carracedo, l'Orlan i la Mònica, pel barri gòtic de Barcelona. Avui tanquem un cicle de 6 anys on vam entrar sent uns nens sense saber el futur que ens depararia i marxem sent persones adultes. D'ara endavant, cadascú triarà el seu camí i, tot i ser molt diferent, avui tots nosaltres ens portarem aquests 2 anys, un record en comú que ens mantindrà per sempre units. Moltes gràcies per aquests anys al vostre costat i us desitgem el millor en el futur. I avui us convidem a tots a unir-vos a nosaltres i treure les ampolles que la Maribel i el David Carracedo no van treure'ns a París. ¿Qué? Hostia, vale, a ver, no, en catalán no. Vale, para empezar me gustaría decir que nos han obligado a hacer esto, no nos habíamos preparado nada, ¿vale? Nos han obligado, este sector de aquí, ¿vale? Sí, vosotros. Sí, no sé ni por dónde empezar, ¿vale? Este ha sido un año muy complicado para todos nosotros, en especial para mí. Lo siento, estoy nervioso. Y bueno, quiero felicitaros a todos los que vais a probar y a hacer lo que sea que vayáis a hacer el año que viene. En mi caso, bueno, yo voy a repetir, ¿vale? O sea... Pau, yo repetiré contigo, tranquilo. Muchas gracias. No, a ver, y sé que solo no estaré porque hay liantes por aquí que tampoco han aprovechado el tiempo y me van a acompañar el año que viene. Pero bueno, de mientras hoy lo que toca no es lamentarse por estos 2 años poco aprovechados, sino disfrutar un poquillo, ¿no? Porque por fin se acaba, ¿no? Este infierno. A ver, no me malinterpretéis. A ver, infierno en el sentido que ha sido un año duro para nosotros, ¿vale? Que, bueno, ha costado, algunos más que otros, pero al final hemos tirado para adelante, ¿no? Hemos dicho, bueno, pues habrá que hacer algo aquí. Y nos hemos sacado un poco el bachillerato, os habéis sacado el bachillerato. Entonces, vale, no aplaudáis tanto, por favor, que se me corta el rollo y no puedo seguir. Entonces, no sé, ¿tú quieres decir algo? Que va. ¿No quieres decir nada? Me como yo el marrón, ¿no? Vale. Bueno, pues básicamente, no quiero alargar esto mucho más, solo quiero pedir gracias a los profesores, ¿no? Lo habéis hecho vosotros de una forma muy original, me ha gustado. Y daros las gracias a vosotros porque, bueno, habéis sido compañeros muy buenos, muy... Mira, no sé qué decir, sinceramente, pero bueno, que ha sido un placer compartir cursos con vosotros. Y no sé, y... Si quieres, no aplaudas, coño. Entonces, básicamente, pues eso, pues ha sido un año complicado. Yo siempre lo digo, ¿no? A veces cuesta, ¿no? Es complicado. Pero bueno, pero vamos tirando, ¿no? O sea, aguantamos esto y más, digo yo. Y ya está. No sé, felicidades. Y los que repitan, nos vemos el año que viene, ¿vale? Aquí. A sufrir otro año, venga, a disfrutar. ¡Y que viva el Pirri! Gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies. Jo crec que ha sigut un final entre Plauto, Terencio, Kafka i Aristòtil, però bueno, en tot cas cultural i bueno, és maco que s'expressin i festiu, exacte. Bueno, doncs, en principi crec que no em deixo res, únicament això, pues, de veritat, donar les gràcies a... sí, exacte, abans de que no se m'oblidi que ara hi haurà un visionat d'un vídeo que es va gravar, que també pues, crec que és molt divertit i us agradarà, però en tot cas, per quan acabi, pues res, dir-vos això, agrair al professorat que ha estat des de primer d'ESO
fins ara treballant cada dia enmig d'una pandèmia, etc. I tenim els resultats que tenim, per molt que fem broma, però jo crec que els resultats estan a la vista, que són molt bons. Doncs moltes gràcies a tots i totes i passem a escoltar i veure aquest vídeo. Vinga, gràcies. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, people start coming and they don't stop coming. Back to the rules and I'm not the ground running. It makes sense something for fun. The brain gets smart, your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with it? It's like street. You'll never know if you don't go. Never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets cold. And it's full up now, wait till you get older. The media man that they give up, judging by the hole in the sunlight. The ice we skate is just living in the water's getting warm. You might as well swim. But when world's on fire, how about yours? That's the rocket and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. Es la cuenta atrás. 5, 4, 3, 2, 1. Todos a la nave. ¿Qué pasa contigo? Dímelo. Ya no tiene excusa. Hoy salió con su amiga. Dice que pa' matar la tusa. Que porque un hombre le pagó mal. Está dura y abusa. Se cansó de ser buena. Ahora es ella quien los usa. Que porque un hombre le pagó mal. Ya no se le ve sentimental. Dice que por otro más no llora. No, pero si le ponen la canción, le da una depresión tonta. Llorando lo comienza a llamar, pero él la dejó en buzón. Será porque con otra está fingiendo que a otra se puede amar. Pero hice todo este llanto por nada. Ahora soy una chica mala. And now you kicking and screaming a big toddler. Don't try to get your friends to come holla, holla. Ayo, I used to lay low. I wasn't in the clubs, I was on my J.O. Until I realized you were epic fail. So don't tell your guys that I'm still your bayo. Cause it's a new day, I'm in a new place. Getting some new days, sitting on a new face. Cause I know I'm the baddest bitch you ever really met. You searching for a better bitch and you ain't met her yet. Hey yo, tell him to back off. He want. I ara per acabar, el professorat, com ja sabeu, des de fa uns anys fem una petita cançó a l'alumnat, però com no hem pogut fer la cançó en directe, perquè és molt complicat, a la mascareta, que es pot cantar, us hem fet un petit videoclip que creiem que us agradarà. ¿Te acuerdas que suena una batería de grupo? ¿Sabéis en eso, no?
Avui toca matina, com cada dia que fa 6 anys, passo els mòduls des de la seu, això no s'ha acabat mai. Aquesta situació ens hem d'explotar, però la reina soc jo, però està notant. Ella falta poc per marxar, si no és la unió treballar. No, yo ya no puedo más, yo ya no puedo más. Yo ya no puedo más. Yo ya no puedo más. Esto no es normal, tantos meses todo igual. Parece que llegó ya la mascarilla tatuada. Exámenes sin parar, no nos dejan descansar. Tengo el cerebro a punto de estallar. Chuletas que no están mirando, mirando me voy provocando. Las niñas me están peleando, ahogándome como un muchacho. Chuletas que no están mirando, mirando me voy provocando. Las niñas me están peleando, ahogándome como un muchacho. Pero ella está recordando momentos riendo y llorando. Qué buenos años pasé en el verano. Pensé que tú vas a faltar, que tú vas a faltar. Millor que els madrids trimestres, això s'acaba ja per no tornar. De ben segur que et trobarà a faltar. Que et trobarà
Bueno, pues fantàstic, la veritat, ens ho hem passat superbé, la veritat que és una obra d'art, una petita obra d'art. Ara, en principi, pues, hem acabat, us desitgem, com deia Nelo, en la pissarra el millor, de veritat, i l'únic és que em comenta l'Oli que hauríem d'ajudar a recollir una miqueta tot això i marxar i si podeu anar a casa i no feu cap festa, porteu-vos bé. Vinga, fins aviat, gràcies. Sí. Cada uno se coja la silla y la ponga allí. Les cadires s'han de posar en el triangle, d'acord? Gràcies. Adéu, Belén. Adéu, Núria. Bona tarda. Bona dia. Adéu. Abraçada. Igualment. Bueno, gràcies a les persones que us heu connectat, moltíssimes gràcies. De veritat, una abraçada perquè ha sigut fantàstic. Moltes gràcies, Adéu, cuideu-vos molt. Adéu. Sí, a ver si no lo envían. Sí, yo ya le he puesto un correo también. Hasta la muerte, Antes, qué rico era antes. Si pudiera regresar el tiempo, al menos un instante. Wow. ¿Y en dónde quedó? Esos recuerdos los tengo acumulados. ¿Y en dónde quedó? No sabes cómo me encantaría otra noche de discoteca, bailando hasta que amanezca. Aunque la noche sea pasajera, no sabes cuánto quiero que vuelva otra noche de discoteca, bailando hasta que amanezca. Aunque la noche sea pasajera, no sabes cuánto quiero que vuelva otra noche más. Fumando creepy en la yeca, viendo llegar a esto que lo rompe discoteca. Entramos para la disco, la pistola y la zeta. Mirando malo soy yo mirándote la tete, baby. Todo el mundo en el maleanteo y la baby perreando y pendiente al botelleo. Par de mordidos mirándonos feo, pero dame una razón y te bajamos el dedo. Antes le gustan los maleantes, peleando del caminante. Perréame como antes. Hoy es viernes, hoy se bebe y se jode. Es la que encima pa' todo el que me incomode. Tu mujer está loca de que yo me la robe, y yo soy más perro que